aprofito una mica de tranquil·litat, però dius que venim a Barcelona, segons de Duke Ellington, el proper dia 15 de maig, diu... Què fas, dic fent una mica de publicitat? Un moment, espera't un moment. 15 de maig, estem al Teatre Mundial de Barcelona, amb els colors de Duke Ellington. Quanta la cama, quanta la cama, quanta la cama, quanta 15 de maig, diumenge, a les 12 del migdia, els colors de Duke Ellington, un espectacle divertidíssim. Però, Marcel, poc som el que té gent a Barcelona. Escolteu, un moment. I on te aparcarem? Dios, allà estarem, us esperem. 15 de maig, colors de Duke Ellington, un espectacle espectacular. I cobrarem aquest vol?